impulsor dels estudis pilaretins al Centre d'Estudis Falsetans. Lo Carrasclet, bandoler o patriota, un heroi oblidat de la Catalunya Sud dels anys 1682 i 1743. Aquest és el títol de la segona xerrada englobada dins dels actes per celebrar el tricentenari del 1714 que ha organitzat el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant. La figura del Carrasclet és una de les figures que haurien de ser més importants i que haurien de sortir en els llibres escolars des de la primària. I en canvi ha estat molt oblidada, ningunejada i sovint ridiculitzada. Penseu que Pere Joan Barceló només té un parell o tres de carrers a tot Catalunya, quan altres personatges de la guerra de successió i de la resistència antiborbònica tenen un protagonisme molt més gran i potser també no tan merescut. Mireu, la història diu que cadascú posa la gent al seu lloc, i això no és veritat. El temps no posa cadascú la gent al seu lloc, sinó les societats i els pobles que han de reivindicar els seus personatges. És un personatge clau, de la lluita catalana i és un símbol del catalanisme de base popular. És el que intentaré avui explicar-vos en aquesta xerrada. La xerrada va tenir lloc divendres passat a 8:15 de la tarda a la sala Bonet Castellana. Els actes de commemoració del tricentenari continuaran els dies 19 i 20 d'abril amb una desfilada de patrulles i una recreació històrica del combat. Destaca també que de forma paral·lela es va instal·lar una taula de l'Assemblea Nacional Catalana fora de l'auditori per tots aquells que volguessin signar un vot per la independència.